Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Al principi d'aquesta crisi pertinaç i profunda que estem patint, es parlava força de refundar el capitalisme. Se'n recorden d'això? Sembla que ara ja ni se'n parla. El cert és que mentre les entitats financeres han rebut molts ajuts, els que han acabat pagant els plats trencats de la crisi han estat sobretot els més humils i les classes mitjanes. Però el capitalisme també pot mostrar una cara més amable. Per exemple, els defensors de les cooperatives, de les empreses cooperatives, diuen que si aquesta fórmula d'empresa fos la majoritària al món, segurament les coses serien molt millor, perquè en les cooperatives es posa sempre les persones per damunt del capital. Avui volem conèixer amb més profunditat el món de les cooperatives, saber si tot això és veritat, quins són els seus principals problemes i quins avantatges ofereixen. Per exemple, saben que en els darrers 5 anys les empreses cooperatives han perdut un 33% menys de llocs de treball que el conjunt de l'economia catalana? Realment és una dada per a la reflexió. A la segona part d'aquest programa d'avui tindrem un col·loqui amb representants de diverses cooperatives. Però en aquest primer tram volem entrevistar la senyora Olga Ruiz, que és responsable de comunicació de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Li voldríem fer una primera pregunta molt òbvia. Què és ben bé una cooperativa? Per aquelles persones que no estiguin gaire basades en aquesta terminologia, què és? Una cooperativa és una empresa, com qualsevol altra. És una empresa que es dedica a comercialitzar productes i serveis, a respondre a necessitats del públic, dels consumidors, de qui sigui. La seva particularitat és que està basada en principis, està formada per persones que són propietàries del seu lloc de treball, de la seva feina, és a dir, que no són assalariades, i és un tipus d'empresa on es promou la participació democràtica de les persones que en són membres. Aquests elements la fan diferent de les empreses mercantils o de les empreses capitalistes. Amb una empresa cooperativa, en principi, no ens hauríem de trobar amb una sola persona, amb un sol propietari, que acumuli tots els beneficis amb una cooperativa. Els beneficis es reparteixen, es reinverteixen, quan n'hi ha, entre les persones sòcies, que comparteixen beneficis i també riscos, perquè diguéssim que és una empresa on es comparteix el que arriba. És gaire homogeni el món de les cooperatives o n'hi ha de molt diferents, de molt grans, de petites, els sectors canvien molt? A Catalunya existeixen unes 5.000 cooperatives, 5.000. Unes 5.000, de les quals ben bé 3 quartes parts, el 75%, són cooperatives de treball. Això vol dir que estem parlant d'empreses, com he dit abans, de qualsevol altra, que es dediquen a tots els sectors d'activitat imaginables, creats per socis treballadors, per persones que posen en comú l'activitat laboral, l'activitat de treball, l'activitat cooperativitzada, que se'n diu. No? És a dir, que poden ser persones que es dediquin al món del disseny, de la comunicació, de l'hostaleria, de la cultura, de les arts, del teatre, de la indústria. Tot tipus de sectors són possibles amb les cooperatives de treball. A banda, existeixen altres tipologies de cooperativa, que segur que coneixeu, i existeixen cooperatives de consum, existeixen cooperatives agràries, existeixen cooperatives de serveis, però totes elles es regeixen pels mateixos principis. Principis definits internacionalment, per l'Aliança Cooperativa Internacional, i això és el que fa que aquestes cooperatives, aquestes empreses, tinguin una manera de funcionar, diguéssim, que de fora són empreses com qualsevol altra, per dintre ens organitzem de forma diferent. Podríem dir que tenen una dimensió social que potser les empreses convencionals no estan obligades a tenir? En tot cas, sí que tenen una dimensió participativa, una dimensió democràtica. Aquests principis s'haurien de reflectir en el funcionament d'aquestes empreses, i per llei s'obliga a les cooperatives a que l'assemblea de socis esculli els òrgans de govern i triï les persones que els han de governar. Per tant, això ja és una porta oberta a la participació de les persones que en són membres. Hem parlat d'aquests principis que estableix una mica l'Aliança Internacional de Cooperatives o Cooperativa Internacional. Un d'ells, potser el que crida més l'atenció, és aquesta democràcia empresarial, que vindria a ser que les decisions, diguem, d'estratègia de l'empresa es prenen de forma democràtica entre els diferents socis. Però no, em sembla que volia matisar alguna cosa. Sí, és correcte, sense que això vulgui dir que ens trobem en un tipus d'empresa assembleària. Exacte. On qualsevol persona, qualsevol soci pot triar l'estratègia empresarial d'aquella empresa. O sigui, les cooperatives són empreses de base democràtica, són empreses on les persones poden participar-hi
però tenen una direcció. Depèn també, estem parlant de quina dimensió estem parlant. Una cooperativa pot ser de 3 persones o pot tenir 1.000 treballadors, 2.000, els que siguin. Pot ser molt, molt gran. És obvi que amb una qüestió de, quan entra en joc una qüestió de dimensió, no tots els socis participaran en les decisions. Les cooperatives es poden dotar d'òrgans de direcció triats pel Consell Rector, triat per l'Assemblea, que gestioni aquest futur, aquesta trajectòria, aquesta estratègia empresarial. No estem parlant d'un tipus d'empresa que seria absolutament ingovernable, on qualsevol persona, pel fet de ser soci, pot opinar sobre les decisions estratègiques que s'hi prenen. És que, a més a més, la majoria tampoc no té per què tenir sempre la raó sobre quina és la millor decisió empresarial o estratègica que caldria adoptar, no? Exacte. Doncs no seria una via de funcionament, i de fet no ho és. Nosaltres treballem des de la federació per intentar professionalitzar al màxim, donar eines de suport a la gestió empresarial d'aquestes cooperatives. Però en cap moment es tracta de massificar la gestió. No? I vostè, des de la seva dilatada experiència en aquest àmbit, per què diria que hi ha determinades persones emprenedores que a l'hora de constituir la seva empresa aposten per fer-ho en forma de cooperativa? Per aquesta sensibilitat especial, o perquè tenen algun altre avantatge més pràctic que també, doncs, els resulta convenient? Vostè, que ha vist tants casos, per què diria que en l'origen de tantes cooperatives... Clar, hi ha, no? hi hauria diverses formes d'arribar a la creació d'una cooperativa. Pot ser, ens podem trobar, com ha dit, amb el model de persones emprenedores que s'uneixen perquè tenen una passió comuna. Nosaltres som periodistes i volem crear el nostre mitjà, nosaltres som actors i volem crear jo què sé què, nosaltres som el que sigui, volem dur a terme un negoci, com que som, ens entenem bé i creiem que la forma d'organitzar-nos, doncs, ens convé, la cooperativa és la nostra fórmula. Serien persones que potser se senten més atretes pels principis que hi ha al darrere de la cooperativa, per aquesta possibilitat d'entrar a formar part d'una empresa que promou la participació dels seus membres, que regeix per uns valors democràtics, etcètera, etcètera. Però també hi ha altres creacions de cooperatives que són, doncs, potser més basades en els avantatges que hi poden haver. És cert que la cooperativa té una sèrie cada vegada menor d'avantatges, com una reducció en l'impost de societats del 10%, com ajuts i subvencions que, òbviament, doncs, estan en camí de cada vegada ser menors, una sèrie d'ajuts que en alguns casos poden resultar atractius per les persones que les creen. Existeix també la via de creació de cooperatives, que és la transformació empresarial, aquelles empreses que en crisi, amb amos o propietaris que arriben a l'edat de la jubilació, decideixen que els seus treballadors seran qui reprendrà l'activitat i ho faran en forma de cooperativa. D'aquests tenim casos relativament propers a Sabadell, per exemple, un taller de mecànics, doncs, que davant d'una situació d'ERE, d'expedient de regulació d'ocupació, van decidir recuperar l'empresa i fer-se la seva amb cooperativa, seguir endavant. Ara és un model d'èxit que contracta aprenents, està contractant persones. No? Per tant, hi ha diverses vies per arribar-hi. El que sí que és cert és que detectem un augment de l'interès per crear cooperatives a la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Les sessions d'informació que fem de creació de cooperatives estan plenes cada 15 dies. Hi ha llistes d'espera per d'aquí un mes. A Barcelona Activa, les sessions que fem de creació de cooperatives estan plenes. Les sessions que es fan de creació de cooperatives a partir dels ajuntaments amb els quals estem treballant també tenen molt èxit. Per tant, detectem que hi ha un interès per aquest tipus d'empresa, i crec que el context és molt favorable. Bueno, el context no és aliè a aquest interès, al contrari, és un escenari on el context econòmic que estem vivint és un escenari en el qual aquest tipus d'empresa, doncs, estan floreixent. Podríem dir que les cooperatives són una bona eina per fer front a la crisi? Estan suportant, com dèiem abans a la presentació, millor els embats d'aquesta crisi tan potent que no pas altres fórmules empresarials? El que és cert és que les cooperatives, i crec que ho veureu després amb el col·loqui posterior, no, estan patint la crisi, com totes les empreses. És un context favorable a la creació de cooperatives, però és un context difícil per la creació d'empresa en general. És un context difícil perquè les empreses creixin, també per les cooperatives, però les cooperatives, el que nosaltres diem és que per la seva forma d'organització, pels seus principis, pel fet que prioritzaran sempre les persones, estan
estan més fortes o poden resistir millor a la crisi. No? Mm-hmm. Serà difícil veure en una cooperativa un expedient de regulació d'ocupació massiu. Hi haurà mesures d'adaptació per part dels socis, difícils, dures, difícils d'encaixar, però en principi no hi haurà o no hi hauria d'haver acomiadaments massius. No? Mm-hmm. Per això diem que són empreses que estan resistint millor la crisi. I una dada que posa de manifest és l'augment en la creació d'ocupació que hi ha a les cooperatives a Catalunya i a tot l'estat espanyol des de l'inici de la crisi. Aquí a Catalunya abans has donat una dada, augment del 33% d'ocupació, i també un augment d'un 2% d'ocupació respecte al mateix període de l'any passat. És a dir, les xifres d'ocupació a Catalunya pel que fa a les cooperatives són positives, mentre que les xifres d'ocupació amb el conjunt de les empreses a Catalunya són negatives, cada vegada hi ha més atur. No? Mm. Em sembla una dada interessant d'aquesta supervivència. En l'àmbit internacional s'ha reconegut l'aportació econòmica i social de les cooperatives amb un reconeixement per part de les Nacions Unides, declarant 2012 any internacional de les cooperatives. Per tant, crec que està reconeguda aquesta aportació que està fent aquest tipus d'empresa basada en principis, que prioritza les persones, arrelada al territori i on els beneficis es reinverteixen amb les persones que treballen dia a dia allà. No? Abans feia referència a vostè a alguns dels avantatges de la fórmula jurídica de les cooperatives. Analitzant la legislació que regeix en aquests moments tant a Catalunya com a l'estat espanyol, hi ha moltes coses a millorar respecte d'altres països del nostre entorn. Es tracten prou bé les cooperatives? Es donen prou incentius perquè realment n'hi hagi més cada vegada? Si comparem amb el nostre entorn més immediat, com està la legislació aquí? Bueno, probablement és molt millorable la part dels ajuts destinats a cooperatives, tant pel que fa a la creació com pel que fa a la consolidació. Doncs és cada vegada en el context en el que estem vivint s'està retallant més. Per tant, si fa uns anys els avantatges eren més concrets, ara pel que fa sobretot als ajuts per part de l'administració estan molt aturats. Mm. Per tant, camp per córrer i per millorar n'hi ha. Des de la federació es reclama que la creació de cooperatives sigui un objectiu de la Direcció General, del Departament d'Economia, que s'impulsi des del govern aquest suport a un tipus d'empresa, com hem dit, que està generant ocupació, que està mantenint llocs de treball, que està arrelada al territori, que no es deslocalitzarà i que té molt a aportar en el context en el que vivim. Doncs molt bé, senyora Olga Ruiz, malauradament no disposem de temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per la claredat de les seves explicacions, sobretot aquest univers de les cooperatives. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos a aquest Talaia.